El vostre bon fer durant aquests 4 dies que la mare s'anava pagant ens va fer sentir acompanyades, no sols sanitàriament, sinó també pel vostre caliu i consells de com cuidar-la millor en veure que s'acabava. Vareu venir matí i tarda, trucant, donant-nos les explicacions fàcils de com fer l'administració de la medicació, fins a haver de prendre la decisió més complicada, deixar-la marxar sense patiment. Per tot plegat, us donem les gràcies i us estem enormement agraïdes. Hola, em dic Xeni Bertran, soc llevadora d'aquí de la noia. La meva germana fa unes setmanes va tenir una meningitis bacteriana en què la primera actuació va ser clau. En aquests casos, on el diagnòstic ràpid o la presumpció de diagnòstic en aquest cas, no? Va ser claus i essencials. I després el posterior també seguiment del cas, que van estar molt al damunt, també els agrairé tota la vida. Gràcies. Em dic Imma Soteres i avui tenia l'oportunitat de donar les gràcies a l'Ambulatori Urbà d'Igualada, a tot l'equip. Em permet agafar perspectiva d'aquest any i escaig que porto amb el Covid persistent. Han estat dies físicament molt d'usos, emocionalment també molt d'usos i amb molts canvis a la meva vida en els quals en tot moment he tingut els professionals al meu costat, sigui via telefònica, via presencial. Només puc dir que gràcies, gràcies i gràcies. Em dic Joan Socarrats i sóc un usuari dels serveis sanitaris de la Generalitat. Era per donar un agraïment al tracte rebut, tant humà com proporcional, del personal que m'ha atès últimament. Voldria començar pel metge i l'infermera del CAP d'Olors, seguidament pels pneumòlegs i serveis radiològics de l'Hospital Universitari de Vic, continuant pels serveis radiològics de l'Hospital Clínic de Barcelona. Soc Josep Antoni, usuari del CAP Sagrada Família de Manresa i agrair especialment a tots els treballadors i treballadores del meu CAP per l'atenció que sempre heu tingut amb nosaltres i que la féssiu arribar i fos extensiva per tots els treballadors de la sanitat pública de Catalunya. Val? Moltes gràcies a tots pels vostres esforços. Que tingueu molta salut i molta sort en les vostres vides. Gràcies.